Per a què serveix un pla d'ambientalització? Un pla d'ambientalització servirà a una entitat per planificar mesures que millorin la seva sostenibilitat. Es tracta d'un document que ha de recollir propostes detallades de les actuacions que cal dur a terme, diagnosi i establiment d'objectius. Abans de començar, s'han de saber quines són les mètriques de consum, eficiència energètica, reciclatge, mobilitat i subministraments de l'entitat, que són els factors que en defineixen la sostenibilitat. Aquesta diagnosi de l'estat actual és un càlcul que s'haurà de fer de la manera més detallada possible, ja que permetrà a l'organització saber quin és el seu punt de partida i establir els objectius. Mobilitat. El pla haurà de contemplar una reducció de la petjada de carboni en la mobilitat de l'entitat. Caldrà fer servir el transport públic sempre que sigui possible, facilitant bitllets de transport a les persones voluntàries i professionals des de l'entitat. En cas que no sigui possible, s'haurà de plantejar la contractació o compra d'un vehicle que pugui transportar de forma comuna tot l'equip necessari per a la tasca. Energia i consum. Pel que fa a l'eficiència energètica, hi ha molts petits gestos que les entitats poden incloure al pla per estalviar el consum. Per exemple, substituir les llums per LEDs. Alguns canvis més grans són la instal·lació de calefaccions més sostenibles o la contractació d'energies renovables. Un altre aspecte a contemplar és l'estalvi d'aigua. El pla haurà de plantejar l'eficiència en l'ús d'aquest recurs. També és important analitzar quin és l'ús del paper a l'entitat i quines mesures dur a terme per estalviar-ne. Aquí té un rol rellevant la reutilització de paper i la instal·lació de preferències d'impressió a dues cares i en blanc i negre. Subministraments sostenibles. També cal que el pla inclogui mesures per fer una adquisició de subministraments tan sostenibles com sigui possible. Així, s'haurà de crear un protocol de compres sostenibles, tot havent revisat quins són els proveïdors i quina és la seva política ambiental. Sempre que es pugui, s'hauran d'adquirir productes amb materials reciclats i de comerç just, així com tenir en compte les etiquetes ecològiques. Gestió de residus. El pla ha de garantir una minimització en la generació de residus. També haurà de contemplar la reutilització i el reciclatge d'aquells que sí es produeixin. Esdeveniments. Caldrà que el pla inclogui l'elaboració d'un protocol per ambientalitzar els esdeveniments, que haurà d'indicar coses com la ventilació i la situació de l'espai, el desplaçament fins allà, la procedència del menjar i la seva adequació al nombre d'assistents, que aquest no vingui envasat en plàstic, l'ús de paper reciclat, etc. Aspectes del funcionament. Per a cadascuna de les propostes que es facin, el pla haurà de detallar els aspectes conjunturals del seu funcionament. S'haurà de definir quins són els agents implicats, el cost econòmic, les fonts de finançament i el nivell de prioritat de cada mesura contemplada. Flexibilitat. Finalment, tot i que el pla d'oferir mesures concretes que donin resposta als objectius establerts prèviament, l'ambientalització ha d'estar preparada amb una certa flexibilitat.